Benvolguts amics i amigues del Cercle Català d'Història, sigueu benvinguts a una nova edició de Converses d'Història. Com bé sabeu, enguany el Covid ha impedit la realització d'activitats presencials i el que hem fet ha sigut aprofitar les noves tecnologies no només per mantenir la nostra activitat, sinó per fins i tot intentar arribar a molta més gent. Avui us presentem un tema poc conegut al nostre país. D'alguna manera sempre hem estat més a prop de conèixer la vida dels romans o dels grecs. Segurament la televisió, les pel·lícules, les novel·les tenen una part de culpa, però en canvi els ibers, allò que diem els nostres ancestres, són una cultura, un món molt poc conegut entre nosaltres. Segurament al meu darrere esteu veient en aquest moment una panoràmica d'una recreació del que en el seu moment podia haver estat Ullastret, la vila ibera més gran de tota la península ibèrica. De tot això, d'aquesta cultura, d'aquesta realitat que, com dic, d'alguna manera són els nostres ancestres, ens parlarà avui el nostre convidat, l'Antoni Jaquemot i Ballarín. Ell ens farà una aproximació, com dic, a aquesta cultura, una mica a les seves tradicions, a la manera de viure, i ens l'aproparà una mica perquè la coneguem una mica, com dic, millor. L'Antoni Jaquemot és membre de la Societat Onomàstica Àrea de Llengua Catalana. Porta anys investigant la llengua ibèrica i és també aficionat a l'escriptura de relats, havent investigat novel·les, contes i narracions curtes. Participa també molt activament en l'Associació de Llengua i Cultura Ibèrica. Tenim la sort de comptar, com dic, amb ell avui i ens farà una xerrada que ell mateix ha volgut titular Els ibers, la primera cultura catalana. Esperem que gaudiu molt d'aquesta xerrada. Li donem de nou les gràcies a l'Antoni per la seva constant col·laboració amb el Cercle Català d'Història i us convidem a que continueu seguint-nos mitjançant el nostre web cch.cat o bé les xarxes socials. Moltes gràcies i que gaudiu molt d'aquesta xerrada del dia d'avui. Hola, bon dia. El meu nom és Antoni Jaquemot. Soc graduat social, ara jubilat, i soci de la Societat Onomàstica i estudiós de la llengua ibèrica. Primer de tot, vull agrair al Cercle Català d'Història l'oportunitat de la present comunicació o xerrada, que l'he titulat Els ibers, la primera cultura catalana. Aquí podem veure, en aquesta imatge, el nom de Bangurs, escrit en lletres ibèriques, que vol dir salutacions. Aquesta és un logo, vull dir, de l'artista que ha fet aquestes figures i que les trobem representat també amb altres ceràmiques. Aquí hi ha una falcata, que és l'espasa ibèrica, i la dama d'Elx. Són els ibers els nostres ancestres nacionals? Aquesta és una pregunta que la vaig fer ja en una xerrada anterior i vaig aclarir, vaig dir que el català és el fet diferencial més rellevant de la nostra nacionalitat, el que ens defineix, procedeix del substrat al qual és ibèric. Aquí ja podem veure aquesta imatge amb la quantitat de signes ibèrics que descriu tot un afer de genets que sembla que van cavalcant i porten aquí o bé un fuet o una espasa i aleshores doncs ens estan explicant una història. Això ja és història, o sigui, vull dir que tot allò que està escrit ja comença a ser història. Aleshores, aquí veiem un escrit ja en rodó, que ja ho veurem, i ens dona a entendre que és una cultura que ja en aquella època era semblant a les que hi havia en altres regions mediterrànies. Els resultats obtinguts a les troballes arqueològiques i dels escrits ibèrics els podem resumir entre totes aquestes matèries. Enterraments de personatges, divinitats, ofrenes, receptes d'herbulari, pesos i mesures, transaccions comercials, productes de mines, pesca, noms de recipients i de ceràmiques,
telers, monedes, números, organització social, festes i batalles. Aquí el primer element cultural és la pròpia escriptura ibèrica, que la trobem representada sobre ceràmica, que és aquesta gerra d'aquí, que està tot al voltant, està escrit, que es tracta d'un funeral. Després, sobre argent, sobre plata, que és un bol que està escrit aquí, que ens indica el valor que té, el pes que té aquest bol, i després també un anyell amb el nom d'una persona. I sobre pedra, en una de les muntanyes, doncs està escrit aquest que diu Teleus, que ja veurem. Aleshores també, el més gran de tots, és l'escriptura en un plom que està ja preparat per ser escriure, en forma de làmina. Podrem veure com l'escriptura havia posat unes ratlles per anar bé, escriure bé, i a l'últim ja no li calia, ja havia pres prou aquest per escriure. Si anem enrere veurem que d'on procedim exactament les cultures i els ibers. Aquí tenim doncs, l'edat de bronze, el 1300 abans de Crist. Els arqueòlegs ho han dividit en zones determinades, en diferents regions arqueològiques. Com veiem, el territori català està situat en el Camp d'Urnes. Se'n diu Camp d'Urnes perquè és un costum d'incinerar els morts i les seves cendres, depositar-les sobre aquestes urnes i en unes tombes especials on, a més, s'hi enterraven els objectes que treballava el difunt. Si era un guerrer, doncs les seves armes. A més, doncs, a tota la península hi trobem totes les zones que hi van estudiar els arqueòlegs. El van dir el bronze de Llevant, el postsegar, que és la cultura argàrica venida de l'Orient del Mediterrani, els del sud d'Andalusia, els del Alentejo, els de l'oest de bronze, que és de Portugal, els d'Extremadura i també els de Cantàbria i Galícia. I el Cogota Sud, que abarca tot el que és la meseta. A més, també estan els megalítics dels treballots de les Balears. L'època protoibèrica. Els arribats a la península de la cultura dels Camps d'Urnes es van estendre uns pel corredor mediterrani fins a tenir contacte amb les cultures del sud peninsular, els de la zona que després seria Empúries. Van adaptar l'escriptura dels fenicis abans d'arribar als grecs. Els ibers del sud també ho van fer, però l'adaptació de l'escriptura va ser diferent. Això va fer que els del sud escrivissin sempre de dreta a esquerra. En canvi, els del nord, la nostra part, era de dreta a esquerra. Aquí tenim les ètnies ibèriques de tota la península. En el requadre trobem les nostres que hi ha. Que són aquestes. A dalt, a la part de dalt, trobem els salicieques, que són els de Llenguadoc, aquí els sordons, que són els del Rosselló, els indegets, que són d'Empúries, els occitans de Vic o d'Osona, els laietans, que són la part nostra de Barcelona i Mataró, els occitans a la part de Tarragona, els occitans a la part central de Catalunya, o Baixes, els bargussis, els de Berga, els castellanis són els de la part de Ripoll, els serretans són de la Cerdanya, els andosins són de part d'Andorra, els areonocis, que són els habitants de les valls. Els llacetans serien de la part ja més central del Pirineu, fora de Catalunya. I els silenciats a la part oriental de Catalunya, que agafava també la part de la Franja d'Aragó. I els silicarbons, els de la terra de l'Ebre, en què també agafen part del que és ara Castelló. Aquestes divisions tribals les retrobem a l'edat mitjana amb la divisió eclesiàstica dels bisbats, que coincidien amb les ibèriques. O sigui que ja veiem que després de sortir els romans van quedar ja unes divisions que l'Església els va tractar com a ètnies que antigament havien sigut ja iguals en cadascun d'aquests territoris. Tenim aquí ara una representació idiona que mostra una casa en què hi ha totes les coses que s'han de veure. La sala principal, de cuinar i menjar, els murs aquests que estan fets de pedra i parets de tova, aquestes d'aquí, una dalla de segar,
sala de secundària, de teixir i filar, una planta rectangular per posar-hi un fus i poder filar. Després el teler, també per fer vestits, una arada per llaurar, àmfores emmagatzemades, magatzem d'altres classes d'eines i també d'aliments, i guardar aquí també el gra en aquestes àmfores. Les teulades estaven fetes de fusta i branques i cobertes d'argila, també una llar de foc en el mig i un autell d'aquest aquí per aprofitar l'espai i la xemeneia. El nom d'aquestes cases o d'aquests poblats que tenien cases que hi havia un fogar, se'n deia precisament fogars, que és el que vol dir Querte. Querte és el que surt en monedes escrites com un tecunte, que és una moneda trobada a Xerta, i precisament el nom de Xerta, que ve de Querte, és la forma aràbiga del nom, que després en pronunciació ja llatina va ser Serra, que vol dir tot plegat, Serra, que vol dir tot plegat, doncs, un fogar, una casa al costat del foc. I ara trobem aquí una distribució de les monedes ibèriques, de les encunyacions que es van fer. Trobem els Umtiquesquin, primer de tot, que estan aquí els Quiquirals, que són els d'Umtica, la part d'Empúries, els d'Ore, els Esquen i els Teibaicoli, que són els d'Osona, i també els Tirquesquen, que ja és la part central, els del Vallès i també els de Bages, millor dit, els de Llesquen, que són els de la Lletana, els de Barcelona i Mataró, l'Auro, que estaven cap a la part de les muntanyes de Samalús, concretament allà s'han trobat una ciutat ibèrica important, que és aquesta l'Auro, els Cusquen, aquests que no se sap exactament, però el nom d'Orgus el trobem també al Penedès, a les muntanyes del Penedès. I Duro, doncs, com hem dit, és Mataró, i Baítolo és Badalona. A la part de Tarragona trobem Callo, que seria la part del riu Gallà, que segurament doncs, el poblat ibèric seria Santes Creus. Massonsa també se situa, crec que està situada també a la mateixa zona, on s'han trobat també unes importants restes de població ibèrica, una ciutat gran. I Quese és Tarragona, antic nom de Tarragona. A la part ja de ponent trobem Yeso, que és Guissona, Eso, que és Isona, i després una moneda que es diu Tirta Salirvan, que vol dir la plata de Lleida, per tant Tir és Lleida. També una altra moneda que es diu Arqueturqui, que es creu que és Urgell, o sigui Castell-Ciutat, que és la part alta on estava la ciutat ibèrica. I Usequerte és el nom d'una moneda d'un lloc que està fora de l'actual Catalunya, però a la part d'Aragó, que seria doncs, la zona de la França. I a Barildur, pel nom d'Ildur, podríem creure que es tracta també de la part de Mataró, i amb el nom Avar seria un dels dirigents o persones que van fer encunyar la moneda. Aquí tenim una representació, doncs, de les monedes, el que hem dit, Yeso, Guissona, Quese, Tarragona, Illirda o Illirda, Lleida, Bàrquena, Barcelona, Sicarra, Segarra, Baítolo, Badalona i Duro, Cabrera de Mar. Les colònies mediterrànies. Un assentament comercial púnic al delta de l'Ebre, Empúries i Narbona va ser efímer, però important per a l'escriptura ibèrica, com hem dit, perquè els ibers van prendre la forma d'escriure les lletres púniques per adaptar-les a la llengua ibèrica. Els grecs foceus arribaren cap al segle VI abans de la nostra era, a Empúries, i els romans ho van fer allà al 218 abans de la nostra era, quan van acabar conquerint tota la península. La cultura ibèrica va ser tan important que els escrits es redactaven en ibèric, i l'administració romana republicana encunyava monedes amb llegenda ibèrica obviant la grega i la llatina. Una de les escriptures més antigues sobre la làmina de plom va ser el d'Ullastret. Aquí veiem com la part més grafiada, que hi ha més signes, és la part superior, ens indiquen unes mesures i a la part interior, la part que estava posada al darrere,
per la versa darrere, hi ha unes màximes. Jo vaig estudiar la llengua ibèrica doncs, fa 20 anys, la llengua ibèrica més aviat, l'escriptura ibèrica. Aleshores, des d'aquell temps fins ara han ocorregut moltes coses. Primer, s'han pogut fer uns cursos i, a més, s'han recopilat totes les lletres que hi ha en un corpus, tant un corpus oficial com un corpus que nosaltres, els amics dels Ibers, hem fet per nosaltres mateixos. En aquest cas, també amb unes aplicacions informàtiques, hem pogut navegar per tots els escrits ibèrics i poder saber com està constituïda aquesta escriptura i aquesta llengua. Això m'ha donat també molt de temps per poder estudiar també la proximitat que té tota aquesta llengua amb la llengua euskèrica. I aleshores, ja aventurar quines que poden ser les interpretacions o bé les traduccions. En aquest cas, hem dit que indiquen unes mesures i unes distribucions de materials o d'objectes o de qüestions de blat o d'aliments. I en aquest d'aquí són unes màximes que en l'escriptura podríem dir alguna cosa així com que un fill sense pare, la mare és rebel·lant, és sobresalent. I un altre d'aquí al costat que també parla de com millorar una collita o bé una collita que sembla que és de mill. Aquí també tenim una altra mena d'escriptura en llengua ibèrica, però en aquest cas amb alfabet grec jònic. Fixeu-vos que és curiós perquè segueix aquí una forma d'un recipient, una silueta d'un recipient, i que l'escriptura en aquesta banda està com es veu aquí, són lletres que es poden llegir perquè són gregues i per tant sabent-les es podem llegir-les, i però aquí ja veiem com va tombant i llavors s'han d'anar llegint d'aquesta manera i després s'han revés. Bé, quan es va descobrir això, com són lletres gregues, es va pensar que es referia a coses dels grecs. Aleshores, com els grecs feien uns escrits malèfics i els posaven a sota de les pedres dels cementiris, es pensaven que això era també una qüestió malèfica que desitjaven la mort d'alguna persona. I s'ha cregut i s'ha dit això que era un escrit malèfic, quan en realitat una vegada estudiat el context i les paraules que en surten, és en realitat una curació d'una malaltia. Això és el que es desprèn d'aquesta escriptura. I aquí també tenim un plom comercial, el d'artifici. Aquí és més fàcil, perquè aquí el que podem veure és ja veure uns números, que són aquests aquí, que són representataris d'aquesta banda. Aquesta O vol dir que és una unça, aquestes pals vol dir que són 3 unces. I la paraula salir vol dir plata. Aleshores sabem que hostal, vol dir collida, la collida de blat, i aquí els noms de persones. I aleshores podem deduir que el que diu és que un tal Salayarguis compra plata a Ortimberre per 3 unces de plata, sota l'advocació de Neitin Junstiu, i el testimoni és Ayun i Curs. Segurament cobraria per una comissió per això. Veiem que l'advocació a les divinitats era una garantia que el negoci funcionés i que fos segur. També aquí tenim els dibuixos d'unes escenes de caça en ceràmica de Llíria, amb escrits, aquí sota uns petits escrits que diuen que qui són els caçadors, en aquesta banda d'aquí. Podem veure aquí que hi ha un vaixell amb un guerrer que porta una llança i un escut. Aquí també trobem un escrit que sembla ibèric, però que ve determinat per un cavall. Un guerrer que també té una llança i un escut. Aquí també hi ha un altre, que aquí sembla que es defensa d'aquest altre, un mussol, un peix, en fi, tota una sèrie de mitologia que tenien, almenys tenia aquest dibuixant, aquest artista que va fer aquesta cosa. Aquí també és un joc de caça que llencen dards o llances sobre aquest animal
i com aquí en una altra part, com aquest animal doncs, va menjant herba, i aquí com un petit està amamentant de la mare. I a més, també una de les coses més importants que trobem és aquesta urna d'enterrament, trobada doncs, a la Vall d'Uixó. Aleshores, el que és interessant és veure aquesta cràtera que se'n diu, aquesta urna, en la que veiem uns dibuixos que representen un drac i una donzella, la qual cosa ens remet ja al mite o a la llegenda de Sant Jordi. A més, hi veiem aquí uns ponderals, uns pèsols aquí i una balança, que vol dir que aquest personatge doncs, era un comerciant de petites coses, perquè aquests pèsols no són al principi gaire grans. És interessant també veure que és una ceràmica de vernís negre, que per tant d'importació grega de 500 anys abans de Crist, la qual cosa no vol dir que el moment de l'enterrament fos d'aquella època, potser seria posterior. Però el més interessant de tots el que hi ha aquí són 3 ploms enrotllats que apareixen a aquesta banda, aquest altre i aquest sota, en el qual estan escrits un per doble cara, i els altres aquests més senzills. Però en total són els escrits ibèrics més importants i amb més extensió trobats i que estan representant, parlant sobre una persona determinada i sobre el ritual i l'enterrament i les persones que intervenen aquí. I en parlarem ara doncs, amb el següent. Aquí tenim un d'aquests ploms, el que és de la part religiosa. El podem llegir. Justir atune ni sorbarai, ortitar, ustarrike uskeike justir, aner justir. Justir bodotasa ike uskeike, justir, arreli, baiturrane salidor keyabar, ahí, justir, ahí. Podem veure, és una pregària, és una cançó fúnebre, o bé, una pregària. Aquí veiem com Justir, o Justir en altres escrits, és la divinitat per excel·lència. També la trobem en els altres escrits, això. Doncs llavors anem a les divinitats ibèriques. Tenim, ja hem dit, Justir, que si fixem en la llengua basca, Junts significa rosada, que seria l'alba. L'alba representa, doncs, el que rega ja, quan se'n va la nit, rega ja els camps i els fan fèrtils. Neitin és una deessa egípcia, la mateixa grega d'Atenea. Uni és la Uni etrusca, la mare de les deesses. Aste és el mateix, però en versió semítica. Bet, Begui, és ibèrica perquè Bet o Begui significa veure, mirar, i per tant és la visió, és l'oracle. Seí és donant en ibèric, perquè Seí vol dir per a vosaltres, o sigui que és un que dona. També Tane és un déu etrusc. Elo és un ibèric. Elors significa espina o punja en basc. Per tant, és una divinitat malèfica. I Tele és la grega de força femenina, la força telúrica, per exemple. I molts noms de dona acaben en Tele. També aquí tenim escrit doncs, als Pirineus, a la Cerdanya, aquest nom a la pedra escrit Teleus, o sigui, esteu amb Tele, esteu. Vol dir doncs, que siguin feligresos d'aquesta divinitat. I la malèfica és aquesta escrita amb roda, que diu Elocarco, posant una lletra a cada punta. També, aquí, doncs, ja això és la dama de Bassa, en la que vaig posar el nom de Justir. I també tenim aquesta tassa, que és un gudur, que aquí ve el nom de got, i que tenia doncs, una qüestió ja sagrada, perquè servia per fer liquacions i per fer qüestions sagrades. I per tant, aquí el que veiem en aquest got és que desitja un bon camí, Gudokir Midatiko, que us guiï, que tingueu bon camí. Aquests són doncs, els ploms que hem vist abans en Durley, els dos que faltaven. Aquests dos ploms, junt amb l'anterior, mostren que 3 estaments retren homenatge al difunt. Es desprèn pel contingut que un representa l'ens religiós, un altre el de l'eit que governa i l'altre el familiar i veïnal, o sigui, el del poble.
Aquesta organització apareix a l'edat mitjana a les corts catalanes amb el braç militar, l'eclesiàstic i el de la població i de les viles, que s'anomenava reial. Veiem, doncs, que una vegada ja els romans s'havien anat, tornem novament als ancestres per tenir la mateixa forma del govern. Aquest plom es va trobar en el grau de Castelló de la Plana. Es desprèn que és un judici portat per un consell de 10 persones, junt amb el seu cap, amb la vocació de les divinitats. Entrarem aquí a veure quin és el problema, que ens portaria aquí molt de temps i el que jo vull només és donar exemple de tot el que hi ha. Entrem, doncs, a un combat i genets. És una lluita personal, però una lluita personal amigable seria, perquè aquí trobem que mentre lluiten hi ha una dona que toca la doble flauta i un home que toca una trompa. I aquí tenim la falcata d'aquest i també la de l'altra. Aquí és la falcata aquesta. També trobem genets, com hem vist en els altres jocs. I aquí, doncs, un relleu d'un guerrer amb escut i espasa. Gestes i guerres. No he trobat cap escrit ibèric que relati fets bèl·lics. Els únics són dels historiadors romans recopilats per Titus Livi, que informa si els ibers haguessin estat units en un sol estat, haurien sigut invencibles. Descriu la batalla guanyada contra els Undiquesquin d'Empúries i, posteriorment, la desfeta final ibèrica en mans romanes d'un exèrcit de 40.000 homes que volien treure els romans del país, que van ser gent del país, allà mateix Empúries, i d'Osona i també d'altres llocs, però que van ser derrotats per la màquina de guerra romana. El primer assentament que van fer els romans a Empúries, el campament militar, es creu que va ser, els arqueòlegs ja diuen que va ser a Riells, per les troballes que han trobat allà en el port. Aquest port se'n diu la Clota, i se suposa que el nom de Clota també era el nom del port d'Empúries, perquè el nom del riu que anava a parar, el Fluvià, se'n deia Clotianus. Els herois, segons Titus Livi, que van representar ferotges batalles contra ells, doncs van ser Indíbil, que escrit en hivern surt Indebeles, Mandoni, que és Bandonius, Amusicus, que és Ambosique o Ambosic, Musadines, Ambosadines, Atanes, Edecon, i Bilistegues, que és Bilustage. Aquí tenim les estàtues d'Indíbil i Mandoni a l'entrada vella de l'illa. També tenim la turma Saluye, però això ja és una tropa de soldats romans d'origen ibèric destacats a Saluye escrit en hivern, que és Saragossa, que van sufocar una rebel·lió a Ascoli, a Itàlia. Els seus noms van ser escrits en aquest bronze, un precedent, potser dels almogarres ja, una tropa d'aquesta part de la península que anava a lluitar a Itàlia, doncs ja tenim aquí un precedent. És important aquest escrit, aquest bronze, per quantitat de noms que surten que són ibèrics, que després es van comprovar també amb els escrits ibèrics que tots tenien aquests noms, amb la qual tenim una quant quantitat de patronímics escrits de les dues maneres. I ara, doncs, el nom d'Iber, Ibèria. Iber té dues accepcions. El nom de la ciutat Ibera, escrit pels romans amb H, Ibera, que va donar nom al riu Ebre, perquè la ciutat estava a la seva desembocadura, on és ara Amposta. Els habitants riberencs anomenaven el riu Olo, perquè el nom Iber, Ibar, Ibor, significa estany, o sigui, aiguamolls. La ciutat d'Ibera estava entre ja els aiguamolls que formaven el delta. L'altra accepció, segons Estrabó, Iberia significa occident, nom grec d'Hiper, que vol dir més enllà. També Hiberna és Irlanda, o sigui que sempre significa hivern, doncs la part occidental. En temps dels visigots, a la zona catalana en deien Ibèria. Borrell II, duc de Gòtia,
es va intitular príncep d'Ibèria i d'Hispània Anterior. I l'Erca, que apareix en aquesta moneda, era Tortosa, i aquesta és Ibera. En aquest lloc, precisament, va tenir lloc la famosa batalla que es van trobar per primera vegada romans i cartaginesos. Els romans van passar a l'altra banda, via marítima, al costat del mar, i van posar les seves batalles, o millor dit, el seu campament, davant ja dels cartaginesos, esperant doncs, fer la batalla, que va tenir lloc el que se'n diu les Torres. Una torre és l'al·luvió de terres que porta el riu que són bones per sembrar. Llavors, en aquestes torres va tenir lloc la batalla. D'aquí ve el nom de torre de Tortosa i no d'Artosa, que és el nom que els romans hi van posar perquè hi havia una ciutat italiana que es deia d'aquesta manera. Bé, els historiadors clàssics són aquells que ens van donar notícia ja d'Hispània quan no sabem que els escrits ibèrics és el que volien dir, si escrivien sobre ells mateixos o no. De moment, la història que sabem és la clàssica, que són els que ens informen ja des de temps antics, els romans i grecs que ens van estudiar. Dels púnics podria també ser, però com van ser derrotats després pels romans, ja no sabem res. Els historiadors són aquests que estan aquí, Alefort, del segle IV abans de Crist, Sàilax també, Cafó, Herodot, Hecateu, Polibi, ja al segle II, Salius al segle I, Plini, Estrabó, Esquime, Titus Livi, després hi ha Mela, Sèneca, Varró, Ptolemeu, ja al segle II, Avier no al segle IV, però tenia notícies d'altres noms antics de 600 anys abans de Crist, per tant, ens dona una informació molt antiga. I per últim, Esteve de Bizanci del segle V després de Crist, en el qual es informa de noms grecs d'Empúries. Un d'aquests importants va ser Varró, que ens indica que el nom del vi a Hispània li deien vaca. I també Estrabó ens dona també informació de mines i de noms ibèrics de mines. Per exemple, el Palacurne. Pala, com sabem, vol dir pedra, perquè un palet és una pedra erosionada. I Palacurne vol dir d'or, cur, or, i ne, o sigui, Palacurne, palet d'or. I també els palage, que li deien ell, o balage, era una mesura que equivalia a 200 grams d'or. Bé, amb la conquesta romana, els soldats llicenciats es van assentar sobre terres agrícoles i mineres junt amb colons que van dominar el país. A Barquino s'establí la legió tercera macedònica, la sisena Vítrix i la desena Gèmina. Van haver-hi peregrins dedicats, o sigui, a favor dels romans, que després van passar a ser ja llatins. El present. Per parlar del passat preromà, primer hem de ressaltar el que tenim, que és la llengua i cultura llatina. Quan els colons i soldats de Roma es van establir a la nostra terra, parlaven el romà, una barreja de llengües itàliques indoeuropees, llatí, llengües osques i umbres amb aportació etrusca o resenes. És el que van aprendre els ibers dels soldats i dels colons. El llatí clàssic va quedar només escrit per autors com Ovidi, Sèneca, Plaute, Terenci, Marcial, Petroni, Plini el Vell, el Jove, però ja no era una llengua parlada, només escrita per ells, pels literats i pels religiosos dels temples, que posteriorment també ho van fer servir l'Església Catòlica. La llengua de Roma es va desenvolupar a la nostra terra, aportant-hi, o sigui, els ibers van aportar el seu accent i algunes de les paraules. Aquí tenim unes 100 paraules ibèriques. No les llegiré totes, les teniu aquí. Si algú vol rebre quines són, em podeu escriure en l'email que sortirà finalment, en el qual es podeu trobar. Veureu que són paraules que si molts ja no les trobem, perquè ja estan en el diccionari, hi ha altres que sí, que encara les utilitzem. El nom d'Estalvià, per exemple, és molt important i és ibèric. I per últim trobem el Catalauni, que després es van dir Catalauni, i una carta de plom escrita sobre una solapa
que anomenen a un personatge que es diu Catulati. És la carta dirigida i trobada a Empúries en el segle III abans de la nostra era. El nom el trobem en un gal celta que significa guerrer heroic. Catalauni en celta significa els qui dominen la batalla, o sigui, catalans. Que la història ens acompanyi.